Bon dia, benvingudes totes les persones que heu volgut assistir a aquesta convenció programàtica. Un poc el meu paper avui és de presentació del que anem a fer i de presentació dels candidats, d'alguna forma, visibles, que estic així al meu costat, que encapçalaran un poc aquesta força política, fruit d'una confluència, Unides Podemos. Encara hi ha... Perfecte. Que com bé sabeu ha estat fruit d'un treball amb dues forces polítiques en inici, més altra força política que també s'ha sumat, i un poc el plantejament que vam fer des d'un inici va ser treballar en el programa, buscar els acords a nivell programàtic, per tal de poder bastir tota una sèrie de polítiques que es pogueren desplegar al nostre municipi, a la nostra ciutat, per tal de millorar dos punts centrals. Una és la vida de les persones, posar el centre de les polítiques en la defensa dels drets humans, encara que estiguem a nivell local, perquè sabeu que, fruit d'algunes experiències que ja s'han donat a altres comunitats autònomes, hi ha drets humans o drets de les persones que estan veient-se seriament amenaçats. Ahir mateix anunciava que el partit ultraconservador Vox està obrint llistes negres de totes les persones que treballen en pro de la igualtat i per tal d'aturar la violència de gènere. Un poc aquest treball jo crec que ja s'està iniciant a nivell general, també assenyalant i posant noms i cognoms a les companyes feministes que estan intentant alçar la veu per tal de dignificar els drets de més de la meitat de la població, que sabeu que estan seriosament malparats. I crec que l'objectiu primordial d'aquesta força de confluència a la que s'afegim, esperem que no solament forces polítiques, sinó també un ample sector de la ciutadania que veig amb bons ulls el fer un seriós entrebanc a les polítiques de dreta ultraconservadora. I sense més, així vos presentem l'esborrany d'un programa electoral que ha estat fruit del treball d'un any i en el que s'estableixen els nostres pilars o les nostres línies estratègiques per millorar el conjunt d'Ontinyent i el conjunt de les persones que ací habitem. La jornada anem a fer com una mena de comissions. Ara intentarem triar coordinador o coordinadora de cadascuna per poder d'alguna forma encapçalar els debats, però hi haurà 3 àrees programàtiques diferenciades. La primera àrea parla de participació, transparència, democràcia, economia i ocupació. La segona parla d'urbanisme, medi ambient, mobilitat, cultura, festes i esports. I la tercera parla d'igualtat, diversitat sexual, infància i joventut, educació, sanitat i serveis socials o polítiques socials. M'acompanyen a la taula els dos candidats, un candidat i una candidata que han estat fruit un poc dels processos interns que cadascuna de les forces polítiques hem establert per al fi confluir en una mateixa candidatura. Al meu costat tinc a Jordi Sebastià Vicente Alonso i a l'altre costat tinc a Sílvia Artes Ruiz, candidats per a encapçalar aquesta llista o aquesta candidatura que d'alguna forma haurà de posar noms i cognoms i haurà de visibilitzar totes aquestes polítiques que presentem a la ciutadania d'Ontinyent. I també m'han comentat que a la cloenda un poc d'aquest acte, quan recollim totes les conclusions de les diferents àrees programàtiques, prepararem 3 resolucions fruit d'aquesta confluència també, un poc també per a que la ciutadania veja la nostra resposta cap a problemes o situacions
que necessiten una resposta política i que la volem fixar des d'ací, que seran 3 resolucions al voltant de la línia 7 i Ontinyent-Alcoi, una al voltant del suport a la vaga feminista del 8 de març, una altra entorn al futur hospital de nova planta d'Ontinyent i una altra fruit de tot allò que ha succeït al Pacte de Toledo i on nosaltres també en confluència a nivell estatal hem tingut una posició que crec que haurem d'explicar bé a la gent, perquè de vegades els mitjans criminalitzen molt, diuen que se m'alça de la taula però no acaben d'explicar les condicions per les que no van voler participar en una reunió que finalment empitjorava un poc i anava a la contra del que el moviment social de pensionistes estava reclamant. Un poquet aquestes seran les nostres línies de treball i sense més passe la paraula a Joan i a Sílvia per si vos volen dir algunes cosetes. Res, simplement dir que bon dia, benvingudes a totes i tots. És dir, avui és un dia de celebració. És un dia de celebració perquè avui es celebra una jornada programàtica on realment són visibles aquesta confluència, la confluència d'Esquerra Unida i de Podem. Dir que aquesta jornada programàtica està basada no només en un programa que nosaltres no hem pogut idear, sinó que això està basat perquè la ciutadania tinga veu i vot per a que el nostre municipi pugui anar endavant en tot allò que considerem que és raonable i més viable per a lo que és la ciutat d'Ontinyent. Moltes gràcies. Bé, benvolguts i benvolgudes. Ara, en aquest avui, acabem una etapa que porta ja més de 365 dies, és la primera reunió que van tindre les dues formacions i han elaborat un esborrany de programa que va ser, que té que ser polit, que té que ser adaptat davant de les experiències dels nens. I és un programa que vol tancar una etapa i obrir una altra etapa. L'etapa és, ofertar als nostres veïns i veïnes i la intenció que tenim, que és la intenció de les dues formacions, és que volem adaptar la ciutat d'Ontinyent al segle XXI. Al segle XXI, adaptar-lo amb les noves... crear una ciutat que sigui sostenible, justa i equilibrar i on el veïnat, tota persona pugui desenvolupar la seva projecte vital sense, enfrontar a ningú. I davant també d'uns perills que n'hi ha, que estem dins d'una globalització que està anant un camí a un model que l'únic que fa genera desigualtat, i els ajuntaments, que és la primera institució que té el ciutadà, té que treballar, o té que ser, la frontera en què aquesta desigualtat que s'està produint a nivell global, que ens està afectant a tots, i no falta recordar a nosaltres el tema de la desfeta del 2008 per la crisi textil, de la deslocalització de moltes empreses i de l'atur de moltes treballadors i treballadores d'aquesta ciutat, l'Ajuntament té que ser la primera barrera, i és la creença que tenim aquestes dues formacions. Amb la qual cosa, hem de fer un programa que anem a fer una ciutat justa, sostenible i equilibrada i adaptada pel segle XXI, amb les noves tecnologies i en què totes les persones d'aquesta ciutat puguen fer un projecte vital apropiat a les seves intencions i dins d'un equilibri social just i sostenible. Si voleu intervindre o fer alguna consulteta curteta... Ara el que havíem quedat és que el PowerPoint, tot el programa és passar-lo ahí. No, Rafa? Ara el que anem a fer, seriament, el programa que hem elaborat, el programa està estructurat en punts i àrees, i anem a fer una segona presentació d'aquest programa. I a partir d'ahí, ja cadascú treballa les àrees que crea que pot aportar més o pot, perfilar més. Qué bueno, pues ahora las áreas ya directes. Sí. Y esa es la primera. Comentador. ¿Eh? Comentador. Ah, que
comente? Claro. Jo us comento la forma que vam decidir treballar. Vam fer un esborrany, hem estat un any treballant-lo i discutint-lo. Hem arribat al final de tot i només que tenim un poc de controvèrsia en 4 punts que estan ressaltats en roig, quan agarreu el programa ho veureu. En tot el més vam estar, ho vam debatir molt, o sigui que no ha sigut una cosa de 2 dies, però al final vam arribar a un acord. Entonces el programa està dividit per àrees, i la idea nostra era avui presentar-lo així, la zona programàtica, és un borrador de programa, per supost. I després anar a presentar-lo a totes les associacions del client, tant deportives com a culturals, com a de veïns, anar a presentar-lo, a donar-los, a Vizcaya de Siuí com a definitiu, per a replegar també les aportacions que ells volien fer. Entonces, com us dic, n'hi ha 3, hem decidit fer 3 grups així per debatir els punts que ens quedaven per aprovar i n'hi ha, doncs mira, aquesta és una d'elles, pense que Ima ho tenia apuntat, els 3 grups que anaven a fer. És per no entrar a llegir-lo tot, perquè després podeu veure, hem fet fotocòpies del programa, del valor del programa, i després ho tindreu en mà. En cada àrea n'hi ha un preàmbul que diu quina és la nostra filosofia en base a aquest punt del programa, i després les propostes que nosaltres aportem a la ciutadania on tenim per a veure si m'ho recolzen. Sí, els punts principals es, per ejemplo, en participación ciudadana, pues fortalecer nuestro reglamento de participación, impulsar iniciativas legislativas populares, impulsar asambleas ciudadanas, afianzar la experiencia de los presupuestos participativos, simplificar las estructuras de administración, publicación de la web de la agenda semanal de cada una de las concejalías, consignación de las partidas presupuestarias, subvenciones, elaborados en participación de los diferentes consejos municipales, minimización de las iniciativas de ponencia, desarrollo y mejorar el funcionamiento de la web municipal, creación y modificación de nuevos consejos de participación ciudadana, del Consejo de los Niños y de la Gente Mayor, retransmisión en directo por televisión de los plenos municipales. Allí un poquet més detallat que es pot, per supost, ampliar o si creen que sobra algo, pues llevar. Después, en transparencia, constitución del portal de transparencia. Yo creo que No, pues nada. Donar uns apunts per cada classe. Si mireu, veureu que està prou ben detallat en el programa electoral. Ara després us entregaré una còpia perquè ho vegeu. I jo em centraria en els punts que n'hi ha un poc de controvèrsia, que com podeu comprovar en el programa, el que passa és que l'han fet en blanc i negre i no així, però així està subratllat en color, en roig. Eren poquets els puntets, penso que uno era en el punt este, la importància de la novetat que tenim és que així n'hi ha un. A veure, en este punt, un punt molt important, que és molt novedós en aquesta ciutat d'un ple que mai s'ha fet, és proposarem l'auditoria ciutadana, és a dir, no una auditoria, sinó que els ciutadans auditen el gasto i el compte en què se gasta l'Ajuntament. Hasta ara solament fan el referèndum quan els da la gana, com va passar en Torfiel. S'han gastat un X diners en un invalid y justifican el gasto. Antes de esto, es una eina, la auditoria ciudadana va a ser una eina principal nostra que anem a fomentar perquè abans de fer una gran inversió se sepa clarament com se va fer, s'explica com se va fer i tal. I un exemple d'altres, en aquest moment l'Hospital d'Ontinyent, el futur Hospital d'Ontinyent, va ser un hospital locos, perquè han auditat i han llançat l'aplica per poder això
i han agarrat l'opció més barata, s'ha creat una empresa que és OHL, però ja els tècnics ja diuen que és molt, diguem, molt perillós si s'aplica. Baixa temerària. Baixa temerària. El qual vol dir que dels 25 milions d'euros, 22 milions d'euros a volta que estan programats, quan arriba el seu cost final, no sabem el que va costar. Perquè clar, cada vegada l'empresa dirà que li fa falta més diners perquè la terra és de grau 3 o grau 4, o sigui, la dificultat, o s'han trobat una moneda visigoda, que podem trobar qualsevol història, com va passar en el Ñombo. O sea, por eso, para evitar estas cosas, que haya auditoría ciudadana abans, para que todo el mundo sepa que esa inversión, lo que va a costar, las posibles desviaciones que pueda haber y saber en qué es. Eso sería una de las herramientas novedosas que estem, diguem, implantant nosaltres, que ja la vam dir en l'anterior programa, però aquesta vegada hem de insistir més en això. Jo vaig a fer un poc de... Vaig a ressaltar els punts on vam discrepar, no es pot dir que vam discutir, vam discrepar entre Podemos i nosaltres. Per exemple, està en el tema de finançació, el tema de la banca ètica, el vam assumir completament, era una proposta de Podemos Ontinyent, però que anava a un punt, com veieu ahí, están las pendientes de decidir promover que se abran oficinas de cooperación de ahorro, financieras y de crédito del ámbito de banca ética. Y on diferíem era en Ontinyent instar a Caixa Ontinyent a que sigui una banca ètica. Ahí van haver molta controvèrsia, no la van dir, perquè obligar a Caixa Ontinyent a que fora... No... Invitar. El que anem a fer és discutir-ho avui així, per a veure què decidim fer, perquè nosaltres no ho veiem molt clar. I a més diu que és molt poquet, de tot el programa de finançament l'únic que ens pot donar l'acord va ser això. Si vos sembla bé, prenc nota de les intervencions, si algú vol començar a discutir, com ha dit Rafa, aquesta proposta. Però no sé, millor en els grups de treball. És millor que fos i fem una proposta. Però com són discrepàncies, jo crec que sí que les podríem ficar al si de la... I a més està xicoteta perquè no és tan tot la discrepància. El títol estava insistàvem a Caixa Ontinyent que des de l'Ajuntament instàvem a que fos una banca ètica o deixarem a part perquè entenien que era una entitat privada i no arribàvem nosaltres a tindre aquesta capacitat perquè, si voleu, veiem un torno de paraules i així no us han fet. Posar en negre tot això en un segon. Manolo? Algú més? No, la discrepància venia, no és que no estàvem d'acord en el que nosaltres voldríem que fora que Caixa Ontinyent fera el paper d'una banca ètica. En això estàvem d'acord. El que no estàvem d'acord i veiem que no encaixava molt, més que res perquè estem fent una proposta de programa electoral i no podem fer coses o trasladar-ho a la ciutadania coses que després siguin irrealitzables, no siguin possibles. En aquests moments Caixa Ontinyent, per la llei de caixes de l'Estat, de tot l'Estat, que sols n'hi ha dos caixes a nivell de tot l'Estat, la de Pollença i la de Caixa Ontinyent, està composat per els impositors, per els treballadors, per la Generalitat Valenciana i per els ajuntaments. Això és el que forma Caixa Ontinyent. Vol dir que mentre no es modifiqui la llei seria impossible que Caixa Ontinyent poguera transformar-se en que volguera, que el Consell d'Administració diguera anem a convertir-se en una banca ètica. La llei no li permetiria, salvar la diferència. És com aquell que van fer la declaració unilateral d'independència. Bueno, doncs molt bé, la fas i ja està, però no pots fer una cosa que no tinga encaix en la llei. Modifica primer la llei i després podràs fer l'objectiu que pretens. I serà la diferència de la proposta que tal qual s'havia presentat i la vam subratllar en roget per a que avui poguérem debatir i veure què paraules utilitzàvem per a que al final es complirà l'objectiu. Quin és l'objectiu?
que Caixa Ontinyent sí que tinguera un paper, a part de l'obra social, i que ja sabem el que són les caixes, crec que ho sabem, que al final fora una banca ètica. Però avui per avui això és impossible mentre no modifiqui la llei de caixes i la correlació de forces que hi ha dins de l'Ajuntament, per supost, de la Caixa. I això era la discrepància, més de forma que de fons. Bueno, yo el tema de la Caixa Ontinyent, primero hay que estar agradecidos que a mí la Caixa Ontinyent no va a entrar desde la tormenta perfecta que es va muntar fa uns anys, en què al final la banca privada es va fer en totes les caixes que n'hi havia, una per la mala gestió, sobretot del Partit Popular, i les ganes que tenien la banca d'eliminar un competidor. El tema de Caixa Ontinyent, sí que el que se va comentar en el debat, se va recordar el que era l'origen de la Caixa Ontinyent, que antes tot el món, encara n'hi ha gent que l'anomena com la previsora, que la seva funció era de previsió, o sigui, quan vingueren les crisis, cicles del textil d'entonces o cicles agrícolas del temps, pues tenia sempre un fons. Lo que sí que volem impulsar con esta idea de una banca ètica és que la Caixa Ontinyent siga, digamos, un element de financiació i que siga, digamos, per desenvolupar projectes econòmics i personals decents des d'un equilibri, digamos, financer, un equilibri de rèdits, un equilibri d'interessos, no com els que n'hi ha ara, que ara la Caixa Ontinyent aplica, perquè vol, els directrius del Banc d'Espanya, que és la neoliberal, i a molta gent no les dona el crèdit perquè no entren en aquells paràmetres, quan millor un paràmetre a vista municipal sí que podria entrar, i un crèdit d'esto podria ajudar a desenvolupar o bé la compra de la vivenda o bé la compra un xicotet negoci, el poder desenvolupar correctament i sense agobios i sense negoci, créixer i crear riquesa local. I després també hay que tenir en compte, lamentablement, el que en compten els treballadors de Caixa Ontinyent, en què les van aplicar en estos 4 o 5 anys van aplicar un CEDES, perquè la banca electrònica està suplint al personal, al treballador i treballadora bancari, lo està suplint, que la Caixa, que no és qüestió de ganar diners, no és qüestió de que els diners que se guanyen o els diners que se manejen siguin sostenibles per tots, i si no guanyen 100 i guanyen 50, doncs, oye, esos 50 que no has guanyat has beneficiat, al poble, als ciutadans, baixant, tipus d'interès, mantenint uns llocs de feina en una atenció al públic i tot això. Això, va per aquest sentit també, i la banca ètica no sols és, diners, sinó també que la banca ètica gestione i els seus treballadors estiguen ben a gust, estiguen en unes condicions laborals favorables i adequades per a la feina que fan, i oblidar-se un poc de guanyar més diners o guanyar menys, sinó guanyar-lo justo, però sempre en un equilibri sostenible, con una atenció, con unes sucursals obertes el temps que siga per atendre personalment a tots els seus clients, uns interessos adequats, que no siguin abusius, i unes càrregues que després, en el camp de descoberts o no descoberts, que siguin, perquè la persona puga, si està pensant en un baix econòmic, puga superar-lo. Això seria més o menys la idea que tenim. Miguel, no hi ha més paraules, jo vaig a parlar i després... Vale, no sé, vols avançar? Res. És dir, des de Podem Ontinyent, una de les coses que contemplen el nostre ADN és que, a veure, en el municipi d'Ontinyent no anem a treballar en ningú banc que hagi desahuciat o tinga clàusules abusives. És dir, per això, convidem a Caixa Ontinyent, ja que la tenim en el municipi i en la comarca, a que poguera no convertir-se en banca ètica, però sí actuar èticament. Actuar èticament és el que estava abans també comentant el nostre company Manolo. Hasta quin punt això es pot fer? Pues, no ho sé, igual és hasta inviable el que estava dient antes el company. Pues igual que la llei no permetís que això es faci. Sí que és de veres que des de lo que és
el municipi, sobretot des de Podem Ontinyent, és a dir, sí que poder obrir, és a dir, sucursals o caixes d'estalvi que sí que pertanyen a la banca ètica. Per això, és a dir, ens va vindre al cap el que era Caixa Ontinyent, ja que forma part del nostre municipi, la nostra comarca. Bé, jo afegiria un poquet al debat. Evidentment, no podem canviar la idiosincràsia i la composició dels òrgans de govern de Caixa Ontinyent, perquè és una entitat, vull dir, la banca ètica ja té un període d'existència i que jo conega, hi ha diverses cooperatives de crèdit i està Triodos Bank. Vull dir, són les úniques realitats i experiències de banca ètica a nivell estatal que hi ha. Nosaltres, per exemple, a nivell de partit polític treballem amb Triodos Bank, però Triodos Bank sols té una seu física a València i tampoc és un banc amb la capacitat d'obrir sucursals en totes les poblacions. Vull dir, hem de medir un poquet també la realitat del que planteja una banca ètica. Jo sí que obriria la proposta i la deixaria en obert, evidentment llevant lo de Caixa Ontinyent, podem convidar-la, com bé has dit, a que faci precisament això, a que sigui una entitat que no desahucia, que sí que ha desahuciat, vull dir, els papers estan, i que es comporta èticament en referència, sobretot, a la gent que, per desgràcia i per les condicionaments econòmics que l'envolten, ha passat una mala ratxa i ha d'eixir fora de sa casa quan ja està més que pagada i damunt se queda en el deute i té que fer front a unes clàusules abusives que ja entitats un poc alienes a les caixes d'estalvis han reconegut que són abusives. Vull dir, sí que li podem dir com un decàleg de compromisos ètics que es podem agafar del funcionament de la banca ètica, però evidentment no podrem evitar que Caixa Ontinyent en els seus òrgans de participació trie actuar com vulgui. Vull dir, això no ho podem, sí que podem convidar. Aleshores, jo sí que canviaria un poc la redacció del punt en el sentit que l'Ajuntament prioritza, perquè tampoc va ser fàcil. Sabeu que l'Ajuntament avui en dia té oberts, cada vegada en són menys, però té oberts crèdits amb diferents caixes d'estalvi i bancs i entitats financeres i, per exemple, cancel·lar aquests comptes suposa també un prejudici econòmic per a la ciutadania. Vull dir, s'hauria de fer com una mena de transició d'un model a l'altre, però una transició pacífica per tal de no gravar amb la ciutadania o que la ciutadania no pagara els interessos de cancel·lació que aquestes caixes al final li demanarien a l'entitat. Per tant, jo sí que convidaria, com un poc per agafar la línia programàtica que nosaltres volem llançar, és que l'Ajuntament prioritzi les relacions econòmiques que hagi d'establir amb entitats que d'alguna forma estiguen dintre del paràmetre de la banca ètica i que, si no, redactar un decàleg o extraure els punts bàsics del que es considera banca ètica per convidar a les entitats que sí que operen a la nostra ciutat per tal de que no facin ni apliquen les clàusules abusives ni desnonen algú per els seus condicionaments econòmics, per una qüestió d'humanitat i de justícia social. No sé com canviar-ho, però jo sí que llevaria la part d'instar. A veure, podem convidar el que iba a fer referència antes. És dir, una cosa és instar o convidar a que Caixa Ontinyent sigui una banca ètica i altra cosa sí que es podrà convidar a que actue èticament. Correcte. I això és el que jo he dit antes. Ahir sí que es podia fer un decàleg per veure de quina manera, no només Caixa Ontinyent, perquè suposa que, clar, és que parlem de Caixa Ontinyent com si només n'hi haguera un tipus de caixa d'estalvis així en el municipi, n'hi ha moltes més. És a dir, però sí crear un decàleg per totes aquelles banques que no puguen convertir-se en banca ètica, sí fer-les que actuen èticament. Alguna intervenció més en relació a aquest punt?
Pues si voleu... Una cosa, per a tancar-ho. Deixeu-me com està. Això és Pues, Jo crec que diu. sí, ja anar avançant. Però adelantar Ja algun anar avançant. anem a la línia de perquè si n'hi ha 4 punts i en els 4 punts fem el mateix, no fa per constituir les àrees. Bueno, seguim a seguir. Ja crear-lo. La decisió no és urbanisme. Teníem un altre puntet que també estava pendent de decidir, que és este que tenim allà. Que vull ser de part que debatisquen. N'hi ha uno que a mi sí, jo penso que és important i que m'he de debatir-lo El plenari. sí, el de valencià. No, això és importantíssim. Anem a avançar, tenim l'urbanisme. Una introducció a l'urbanisme. Però l'urbanisme no anem a res, quan no s'ha aprovat. Pues entonces... L'urbanisme més el transport, estem tots d'acord. Tant no han les propostes de poder com les nostres. Dime, Quevedo. Quan l'urbanisme es va replegar aquella proposta que ja vaig posar jo, que havia en possibilitat de per no fer mitges rotondes o rodoneres en el que és l'entrada del poble Can Salvador fins a la rotunda 8-9 on anava a priori l'hospital, perquè parla del camí dels tarongers, parla de la pólvora. Jo no ho sé, crec que no, però de tota manera torna a insistir el mateix. Això és una feina més ara del detall. Sí, bueno, jo ho apunto. La qüestió està que... Si no, l'urbanisme... Vas tu? No, ja... En l'urbanisme jo vaig introduir un poc la qüestió. Tècnicament, com hem fet en la presentació tant els tres, adaptar la ciutat del segle XXI significa que la cultura del cotxe té que anar menys. Ja sé que en aquest poble som jo el primer, estem en l'ADN, tenim el cotxe davant, hay una especie de casa, són una residència a 4 quilòmetres, 5 quilòmetres de l'habitual, totes les famílies tenim 1, 2 o 3 més motos, cotxes, i la ciutat no està preparada i no està mai preparada per aquest clàssic de vehicles que n'hi ha, el volumen que n'hi ha. Com val tindríem que buscar una de les propostes, un dels camps a treballar per la nostra formació seria buscar aquest equilibri, és dir, ganar que el peató vagi a guanyar almenys la ciutat, no sols en models, sinó també en tràfic, en aparcaments, en el que també dona vida, també el fenomen de les terrasses en els bars, que està bé, que se vaya a ficar poc bé, genera problemes en el veïnat, en el tema de sorolls, però bueno, això se podria també treballar. Hacer, digamos, una ciutat més urbanita, més del peató i més solidària. Con lo cual, eso es uno dels hàndicaps que tenim, que se proposa així per intentar contrarrestar. El tema de les casetes, que són el 80-90% són alegals, perquè la planificació en su moment no es va fer. Tenim un subsuelo que està molt contaminat pels pous cegos que es van fer en aquest moment, que són pous a l'aire lliure, un forat en terra i que ahir se va. Què passa? Que al principi, com només estava a l'estiu, era 4-3 mesos se vertia a fecal, però és que ara n'hi ha moltíssima gent que ha optat per viure en el camp, viure en la caseta tot l'any, con lo cual, y el pousego, camión ni saben dónde está. El pousego es un pousego libre y está, ya tot el aigua del subsuelo, está molt contaminada, el cactus no es potable. Es pot regar, pero no es pot regar. Entonces, todo eso hay que comenzar a plantearlo, incluso a plantear, nosotros lo planteamos. Que és humanisme i està relacionat amb el mig ambient i està relacionat també amb el transport, la manera de comunicar-se i està sobretot la comunicació en les altres ciutats. Per exemple, en Alcoi, que n'hi ha moltíssima gent jove que està fent cicles superiors en Alcoi i va a la Universitat d'Alcoi i té que anar en cotxe perquè no n'hi ha un servici públic que pugui satisfer aquesta demanda. En canvi, quan se va a València no n'hi ha problema, van anar en el metro i viuen i tot.
lo que también tienen que treballar. Y eso de la temática está, digamos, en ese punto. Después, en lo que es igualdad y... Jo, en referència a aquest punt, volia introduir un punt al debat perquè ha sigut una de les proclames ciutadanes, encara que ho podem debatre, en aquest àmbit, i és en relació a la seguretat ciutadana. Sabeu que el tema dels robatoris en les casetes està sent una de les puntes de llança i s'haurà de donar resposta. Vull dir, ens agrada més o menys, però haurem de donar resposta. I qui no replega res en el programa. Correcte, i si s'hauria d'introduir, més que res perquè van haver molts posicionaments polítics en la resta de programes electorals que facin referència a això. La majoria seran brindis al sol perquè sabeu que les competències tampoc són nostres, però sabeu que així tenim un disseminat que d'alguna forma, com dia Jordi Sílvia, s'haurà d'ordenar, perquè, clar, és un cas atípic, quasi que tenim més població en el disseminat que al centre del poble. Això no seria el model desitjable, perquè hem dit que, clar, actuar en el disseminat és molt difícil, no sols per la urbanització o per el clavegueram que està deixat de la mà de Déu, perquè en molts llocs no es pot traslladar aquest sistema, no tindríem la capacitat, sinó també per tots els problemes que genera, no sols en l'àmbit de la seguretat ciutadana, sinó també quan hi ha alguna alerta sanitària en el disseminat o quan hi ha algun problema mediambiental, com incendis, catàstrofes com poden ser alguna riuà, que no n'hem tingut fa temps, i en la zona del disseminat difícilment afectaria, però sí que de vegades caiguda de barrancs. Tenim molts problemes perquè tenim un disseminat molt gran i haurem de donar resposta. En el darrer ple sí que es va llançar una proposta que va vindre de Ciudadanos que s'ha quedat damunt la taula, que era d'alguna forma posar en estudi tots els sistemes operatius que hi ha en Ontinyent, com el Landis, l'Enercops, que crec que és el que gasta la Policia Nacional, però al qual no té accés la policia local. Vull dir, hi ha una sèrie de condicionaments que impossibiliten ordenar este camp. Però crec que ho hauríem d'introduir d'alguna forma per donar resposta, donat que hi ha certa pavor social en aquest àmbit. I hauríem de reflejar això. Que algú que està en els temes estos redactar algo perquè el programa és que ha sigut de nova aparició això fa de mig any així. Home, ja estava, el que passa que estava... I n'hi ha qui està fent molta propaganda en base a això, sobretot en la secció local. Reunint a totes les organitzacions de... Sí, però no dona solució. Que no dona solució. Bueno, doncs mira, les càmeres. Una tonteria, però va venir parlar de càmeres. És un tema que cada volta pues, llama més l'atenció, crea l'alarma social, no sols passa al disseminat, està passant també en el cas urbà, entren a pisos quan la gent potser s'ha desplaçat una temporada fora. N'hi ha per ahí una... No és potser una de les ciutats perilloses ni un índice tampoc molt fort, però sí que crea una alarma social. I me recorda que aquest jo, inclús en campanyes que són fum, que digui jo, i publicitat, se va dir que anaven a ficar drons al disseminat. A la càmera. Mare meva, aleshores, no sé, drons, van 10 o van 25 drons, ara va en càmeres que, per exemple, esta setmana diuen que havien entrat a un lloc i no podien determinar a quina hora havien entrat perquè la càmera no està agarrant imatges. Però quan entra un lladre i furta alguna cosa, la càmera no encén una llumeneta. Dir, un lladre! No, entonces tens que revisar tot l'horari de la càmera, les 24 hores, de tota una setmana o millor. Manolo, és propaganda, però està fent-se mal. Entonces, ahí, pues sí que... Això és una sèrie d'un camí, perdona, després d'un camí de la Puríssima, i el tio farda el tema de les càmeres. Sí, està clar. Bé, el programa incorporat... Però el primer problema és que fiquen una càmera i després... obren la càmera i ja s'acaba la falda. Le fiquen un xicle, ja està. Anem a veure, una cosa tan senzilla, ficar un xicle a l'objectiu i ja està, ja s'acaba la càmera. És a dir, un pla de seguretat està clar. El que passa és que les competències no són ni locals, és a dir, la Junta de Seguretat Local
doncs és el subdelegat del govern que ve així, agarra el comissari, agarra el de la Guàrdia Civil i va a l'alcalde i parlen a veure del que hi ha en el poble. Bueno, fer un enunciat de dir que mos preocupa la situació que hi ha una alarma social creada i que n'hi ha que dotar, potser, de més mitjans tècnics, humans i de seguretat, bé, és una cosa que... De fet, a la propera legislatura segurament estarem convidats tots els grups que tinguin representació a participar dintre de la Junta de Seguretat Ciutadana, perquè va ser una reclamació del PP, algú va dir que Filiberto quan estava sí que participava, aleshores van demanar tots els grups estar presents. I se feia una diferència, ja de quan Requena, Filiberto ja estava. Sí. Aleshores, bueno, com que estarem presents hem de tindre una línia clara i un posicionament respecte a això, perquè ja estan apareguent, vull dir, una cosa és la resposta política, això, però a mi també me preocupa la resposta social, perquè hi ha gent en camins que s'està organitzant, tipus patrulles ciutadanes, vull dir, això ja té una altra lectura, aleshores, un poquet nosaltres ficar cordura en este àmbit, dir ben bé que no són les nostres competències, però que sí que ens preocupa donar una resposta política a aquest problema que patim. Sí, és que la línia 112 em pareix que és general de la Comunitat Valenciana, o sigui, que n'hi haguera una línia més directa, perquè l'altre dia ens va passar un cas de que van atropellar, van veure des de l'oficina que atropellaven, bueno, quidres, i diem, és l'avenida del Textil, i no sabia ni on era, perquè clar, no era ni d'ací. O sigui, que fos una línia més directa en el poble i que es poguera... Hi ha programes informàtics, com el que estava apuntant, que es toquen, i el segon, si estàs allí present, en el mòbil, saben en quin punt està el ferit, què ha passat... O sigui, que el 112 és una cosa a extingir, ja és... Claro, però té que saber fer propaganda perquè jo no sé quina altra línia de vista d'això, o sigui, que recurreixes a la 112. Després s'abaixar en el mòbil, si volien posar un botonet, saben on estàs, de quina manera passar. Maria Ángeles? Bon dia. A mi m'agradaria saber la proposta que teniu, que heu presentat una proposta per a les pròximes eleccions respecte a la Seguretat Ciutadana, perquè jo us he parlat que si no hi ha coordinació, que si estarem o no estarem o si s'han d'estar, doncs continuo la meva voluntat que la resta. Entonces, jo m'agradaria saber, des del vostre programa, què porteu, què no portar allà. Sí, un poc. Estàvem ara causant perquè havíem detectat que no havíem inclòs cap resposta als problemes de seguretat ciutadana. Per tant, jo he dit des de la taula que com que és un problema que en els darrers mesos està agafant d'alguna forma cert posicionament en totes les temàtiques que preocupen, de vegades el problema també és magnificat interessadament, ja s'ha dit, però clar, hem de donar una resposta i un poquet apel·lem a que el grup que ara treballi a això redacte una proposta municipal, sabent, no obstant, que les competències no són municipals. Però el que ha dit Pau molt bé és que, de moment, la primera diferència que trobem és que la policia municipal no ha accedit a la base de dades de la Policia Nacional ni a la Guàrdia Civil. Que la policia municipal, això és un cos que està ahí, que pot reforçar. El tema de les vivendes, primer, és un problema de localització, perquè n'hi ha tres tipus d'edificació. En uns són polígono 4, partida de la zona polígono no sé què, no sé quantos, en altres són ramal 4, ramal 5, ramal 6... Disculpa un moment, que t'interrompisc. Avui no hi ha problema, avui, jo és que no sé, però ens estem una quantitat de mitjos tecnològics per a poder seguir, però resulta que per a això, resulta que uns no poden tenir l'accés a l'altre, però en fi... Pues esa sería la primera, digamos, mesura. Vamos a ver, estos tres cosas que n'hi ha, Guàrdia Civil, Policía Nacional y Guàrdia Municipal, estén coordinats, perquè així se veia. És el primer, que hasta ara no està. Sí que a vegades, en el nostre cas, estem al costat del Pilar. En el Pilar sí que ves la policia, del Pilar ves la policia municipal, perquè és poble, i nosaltres estem a 200 metres, tenim la Guàrdia Civil. La policia municipal a vegades ni passa.
O sea, són coses que dius, home, si hi ha 3 coses de seguretat, perquè els 3 no estan coses així. Fan una junta, la van junta, però després al número, al policia i a esto, pues no coordinen. I ese és el problema. Manolo i Salva. No, jo volia d'alguna manera regular un poquet el debat en el sentit de que per això hem vingut així, és a dir, per a aquesta proposta d'esborrany de programa que hem treballat durant aquest últim any va tindre insuficiències i això és el que hi ha que fer. Hem detectat que en el tema de seguretat podríem fer una proposta, per almenys una petició que hi haguera una forma o fórmula però sense entrar en el detall, perquè si entrem en el detall de que si el 112 està desfasat i l'altre ens diu, un dia el dijous en el pleno Rodríguez, és que el 112 no se vol dispersar, se vol aglutinar i té que haver un punt de referència únic, perquè si no podria donar-se el cas que avisaren per un costat a un, per l'altre costat a l'altre, per l'altre costat a l'altre i es presentaren en un lloc 5 o 6, diguem, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Policia Local, Bomberos, Protecció Civil, no sé qui, perquè han avisat a 5 puestos diferents. Claro, això tampoc seria bo. Entonces, jo crec que al programa sí que posar que ens preocupa i que hi ha que buscar-li solucions per a que vagin al fons de la raïl del problema. I és aquesta alarma social que està creant-se i que va a més, que reduïsca la mínima expressió. I el que dan les competències al municipi. Salva. Sí, una cosa. El tema de l'S12, així que l'Ajuntament opera de la policia local, fins ara no tenia la connexió al L12, que es connectarà ara no tenia. Per tant, ara sí que quan hi hagi una crida d'assistència passarà directament a la policia local. En el tema de la Guàrdia Civil, sols tinguem 12 guàrdies civils per tot el tema. I sabeu que quan plega el torn, tanca el quartel de segon tenent, es posa el baila o el d'olleria. I moltes vegades les cridanes passa al d'olleria. Aplega el d'olleria sí, no s'ha preguntat, però també és per el sistema de GPS que tenen. Si no està comunicat en el municipal, van dir de provar-los uno, però no poden acceptar-lo perquè no és legal acceptar-lo. Entonces, hasta que no se solve ese problema. Clar, hi ha un problema de competències que difícilment podrem salvar perquè sistemes operatius que gasten els diferents cossos de seguretat també són diferents. L'única forma d'unificar-los és el 112, clar, crear, també, això Rebeca també ho va dir en el ple, vull dir, crear un sistema municipal mai seria tan complet com el que ens dona el Ministeri, a banda del cost econòmic que tindria això. Vull dir, la proposta de Ciudadanos era més de 24.000 euros només fer l'estudi, després posar-lo en marxa. Clar, ell parlava de ciutats com Cornellà, molt més grans. Clar, hem de ser conscients també de les possibilitats que tenim i de com afrontem un problema que realment no és competència nostra, però sí que patim les conseqüències. Seguim? A veure, una altra cosa en la que discrepàvem, i aquesta també molt important, era el tema de mig ambient, la finca de fusta. I això era molt important, perquè pensàvem que n'hi ha que donar una solució al tema de la finca de Fuset. Continua a dir, a pesar de que ja portem, jo estic a la Comissió de Mig Ambient, i hi havia hagut més forts pel tema de Fuset, per el tema de Fuset no, pel tema dels casals i pel tema de Montafons. Ara estan anant de Panxeta perquè Jorge Rodríguez, quan va veure que la Comissió d'Urbanisme, quan estava franquesada, anava a per els casals, ja anava a llevar-lo d'allí, clarament, estaven tots. És que estan il·legals. Bueno, anàvem a per ells, anàvem a llevar-lo d'allí. Jorge Rodríguez comentava allò de ficar-los en una assemblea allí a tot. Bueno, van tirar per terra a tota la Comissió d'Urbanisme. De fet, a partir d'allí, la Comissió d'Urbanisme, ara, quan antes anaven 10 a 18 allí a reunir-se, ara van 5, 4, 3, hi ha vegades que n'hi ha més tècnics a l'Ajuntament que membres, perquè ho ha de fer tot. Entonces, nosaltres pensàvem que és seriós això i que n'hi ha que agarrar ja una determinació clara
i llevat allí el motocross i llevat allí el camp de tir. Que n'hi havia solucions molt fàcils. Jo em vaig enfrontar en els caçadors i en els del motocross, els del motocross sobretot, perquè tenen en Noruega un camp de motocross que està legal, reconegut per la federació i en totes les normatives mitjans complides i preferien estar així, i eren 4 tios, que eren més, preferien estar així en Fuset, pegar-li a la moto. I jo diria, però això és més fàcil i més barat, que l'Ajuntament ens dona una subvenció perquè anem a Baira i oblideu-se de Fuset. Doncs nada, els tios en Fuset, que havien estat tota la vida i que anaven a estar tota la vida. Bueno, el debat és ser, no sé, i penso que nosaltres tenim que prendre una determinació clara i els representants nostres en l'Ajuntament ho anisquen encara a eliminar una vegada el que és el camp de tir de Fuset i el motocross. Bueno, jo crec que això ho tenien clar. Sí, però el problema és que n'hi ha una coseta que era... Això fica incluir... Rafa, n'hi ha 5 discrepàncies. I estan, jo estic enumerant així. En la pàgina 11 estava el que tenien, en la 12 estava les TICs, en el 13 estava el carrer Major... Entonces estava que va aprovar de tant? És que es fica incluir. No, jo no tinc així pendent de decidir. Incluir. I en la 26 estava el de València. Això és una discrepància. Però sí. Ja està, no n'hi ha més. Vale, però és... Quan està clar. S'ha de llevar. Està clar. És que van tindre prou debat, això, deu ser. Però al final va haver consenso. Vale, la propera. Quina pàgina és? Manolo, tu que ho tens apuntat. Vale. No, les TIC ja ho han passat i ara us quedaria a la pàgina 26 en l'enunciat, és un enunciat polític i diu l'educació serà pública, laica i en valencià. Gratuïta i en valencià. I això era la discrepància. N'hi havia gent que plantejava que per què no posem en compte de valencià unilingüe, per què no castellà? Ahí venia la discrepància. És una declaració, no és perquè nosaltres, l'Ajuntament també té poques competències en educació, és una declaració de filosofia de com volem que siga l'educació. No és més transcendental que això, però bueno, ja va dir la ciència. Això és l'última que queda de les que diava allà. De tota manera, jo no sé si això val la pena, perquè jo sé que aquests temes, quan s'enceten, se saben com s'enceten, però no com s'acaben, ni quan. Perquè com cada un manté el seu criteri... Bueno, està clar que l'Ajuntament no té competència, o sigui, que són manats, és el que decidisquen en Conselleria en València. Però una cosa és això i l'altra és, en cas de tindre que, considerem, luchar o intentar aconseguir des de l'Ajuntament, jo soc partidària de que siga plurilingüe, o sigui, 3 llengües. Castellà, valencià i anglès o una altra llengua sola. Perquè si no, el que anem és, què volem? Una educació només per a la comunitat valenciana o que quan apleguen el grau d'estudi mitjà la gent sàpia igual castellà que valencià? Tan important, per supost, del valencià. Jo és la meva llengua materna i és la que m'estime, però considero que tenen que saber igual una que l'altra, perquè és que si no... I després, anglès també, vamos, des de la guarderia, que s'intente, per lo menos, l'Ajuntament apostar perquè siga així. Una altra cosa és que tinguem que acatar el que s'ha fet. Jo estava content i després va... A veure, com ha dit Manolo, és cert, no tenim les competències en educació, però jo crec que al contrari, vull dir, ningú posa en dubte el plurilingüisme, però com a posicionament polític parlem de 2 llengües, d'una llengua que està minoritzada, que és el valencià, que ha estat 20 anys assotada i assolada, també el sistema públic del que representa l'escola pública,
I és cert que no tenim les competències en educació, però sí que podem fer com Carmena. Vull dir, el model Carmena, Esperanza Aguirre, donant terrenys a les escoles privades per a construir universitats privades, catòliques i tal, aquesta competència sí que la tenim. El cedir-s'ho al públic, per exemple. I això sí que ho hauríem de recollir. Vull dir, en un sistema, jo no m'opose a que hi hagi un nivell privat, però que siga privat. Perquè els fons públics, el sistema de concerts, per exemple, està per a suplir les carències del sistema públic, no per a estar per damunt del sistema públic. Perquè jo entenc que com a línia política els diners públics han d'estar ben redistribuïts i l'únic sistema capaç de garantir això és el sistema públic. I l'únic que no discrimina a l'alumnat per raons de sexe, l'únic que té posicionaments clars, el que fa unes oposicions clares i meridianes per a que el professorat pugui accedir en condicions d'igualtat i de lliure concurrència, això únicament ho garanteix el sistema públic. Respecte al valencià, jo tinc un posicionament totalment contrari. Jo no veig un problema, vull dir, qualsevol alumne i alumna acaba sabent les 3 llengües. Per què? Perquè, vull dir, l'anglès és com abans el francès, vull dir, sabem parlar. Altra cosa és que s'hagin de millorar les hores o entrar en tocar parts del currículum, que això sí que no és competència nostra. Però com a aposta política no podem dir que les 3 llengües tenen els mateixos usos, perquè hi ha una que ha estat patint més que les altres. Aleshores, posar-les les 3 en peu d'igualtat és irreal, és no respondre políticament a una realitat, i és que el valencià ha estat assotat i el valencià li s'ha de donar un ordre de prioritats. Per què? Perquè castellà, un xiquet i una xiqueta se l'ensenyen. La meva filla parla castellà perfectament, encara que va a una escola en valencià. Parla valencià i castellà perfectament. Anglès encara no ha començat perquè té 2 anys, però també acabarà parlant anglès. El model és el plurilingüe, per això ja ho diu Conselleria. I un poc crec que el que arreplega el programa en aquest sentit és un posicionament polític de cara a que els atacs al valencià, que no són ni per assomo els mateixos que patís el castellà, perquè el castellà és una llengua de prestigi social en el nostre territori, ha estat una llengua de l'administració en el nostre territori, i un poc és que les persones que han patit la discriminació lingüística no han sigut les persones que parlen castellà. Han sigut les persones que parlaven valencià quan no sabien adreçar-se a l'administració, per exemple, en altra llengua, i ens discriminaven per això. Per tant, jo crec que posicionament polític i parlar del valencià jo sí que ho trobo necessari, igual que l'aposta decidida cap a l'escola pública. Per a mi hi ha temes que no podem renunciar a ells. I no vol dir que estigués agredint el castellà. Simplement estàs parlant d'una situació on les 3 llengües no estan en peu d'igualtat i tu el que has de fer és polítiques per tal que aquesta situació siga cada vegada el més igual possible. Per això mateixa apostar perquè estiguen les 3 iguals. Les 3 iguals, per almenys les 2 llengües oficials que estiguen... Una cosa, en el tema este, ho vaig debatir prou, i el de plurilingüe, la paraula Haixa, me la vaig inventar jo, perquè el text no era així, el text parlava de valencià directament, i va haver un debat, i va estar hores, jo estic per dir-vos que va estar quasi 2 hores xerrant del tema este, perquè nosaltres apostàvem perquè continuara la taula valencià, escola gratuïta i en valencià. I vosaltres esteu dient que ja van fer referència al castellà, entonces se va poder dir, bueno, no en castellà, sinó, per supost, valencià, però castellà... jo estic notant-lo, està retornant una altra vegada la guerra valencià-castellà. Està retornant, jo segur que estic en els pensionistes i estic en la valenciana i que me deixe molt ara per tots els pobles. Quan veig el sud en vaig, més patalacan en vaig, pitjor. Estan retornant una altra vegada a agredir al valencià directament. Jo vaig a Paula, si parle de país valencià, i me se reboten de periodis, quan vas a Alacant, vull dir, Penyalda, Torrevieja, per dir-nos alguns valors, que haurà estat. I parla valencià i alguns me diuen,
puedes hablar en castellano y cuando me diuen de fer els cartells, jo els faig en valencià, els envie i em diuen por favor, a mi valenciano, en castellano. O sigui, que està retornant altra vegada la carreta que se la van inventar, els fatxes, del valencià en castellà. Valencià, nacionalistes catalans, castellà, de tota la vida espanyolista. Entonces, nosaltres jo penso que hauríem de retornar a este punt una altra vegada a lo del valencià, com estava originalment escrit. I si no, com a mínim, deixar-lo de plurilingüe, com a mínim. Bueno, desde septiembre de 2018 se ha empezado con una ley nueva que, o sea, los niños ya desde 3 años empiezan para igualar lo que estamos diciendo, que las lenguas estén por igual. O sea, lo mismo el castellano que el valenciano y luego el inglés. Y eso ha sido aprobado, se ya empieza a funcionar en el año 2018, en el mes de septiembre, cuando emitieron el curso que estamos. El decreto de plurilingüe. Y esa ley ha sido aprobada precisamente por Podemos, Compromís, y no sé si participó el PSOE, no lo sé. Pero se había aprobado y está funcionando. Y la idea es esa, que no de golpe, pero sí poco a poco vayan incorporándose. O sea, que está la ley así. Y eso solo compete a la comunidad, la consellería. Es la única competencia. Pero yo voy a comentar una cosa, que así el valencià, desde 2016, en el decret de nova planta, ja prohibia expressament parlar i continuar els costums i lleis de València. I això va significar que el que en fera era que li tallaven el coll. Entonces pense que el valencià des de 2016 ha sigut una llengua reprimida i no tenim el per què sentir-se de tercera categoria. Pense que el valencià té un trajecte i una subcultura aquí a València que tenim que estar protegint contínuament i no ficar a la mateixa altura del castellà. Tenim que ficar i ser capaços d'avançar un poc més i ficar a més altura, que s'ho mereixem com a subcultura. En paz. Pense que tenim que recuperar l'orgull de poble que vam perdre quan ens van invadir. Tenim que ser conscients que vullem o no vullem i aquest sentiment que tenim encara de ser menys d'una persona que parla castellà, el tenim que perdre. Tenim que pensar, si no recuperem el nostre orgull de poble i no deixem de pensar en el sentiment de culpa i que estem per baix d'ells perquè és un territori invadit, no hi serem mai d'ells. Seguim sent territori invadit. Perquè tinguem un complex d'inferioritat brutal. Perquè històricament, quan jo era xicoteta, en el meu poble, la gent que parlava castellà, que és en el món veïns, que eren igual de desgraciats que jo, doncs parlaven castellà perquè era un nivell superior, però que eren més tripolles, quan nosaltres i res més. Però això ho han de recuperar, siga com siga. Perquè a mi que me diguen, com me va dir ahir un home, que el seu fill va a l'escola en valencià i no sap parlar castellà, jo li dic, jo he anat tota la vida a escola en castellà, jo soc de l'època de Franco, i els meus amics no saben parlar castellà, sí que el parlen, però com el saben. A veure, les llengües és una cosa viva, i si no la practiques és com l'inglès, l'escriuràs perfectament i el llegiràs bé, però a l'hora de parlar-lo, ni patata. Però això és exactament igual, que no ens venguin la burra de que si donen les mateixes hores en castellà, que no sé què, el parlaràs correctament. Mentira. Si en casa parlen valencià, el castellà el parlaran conforme funciona. Jo crec que això... El tema de la costa que va fer l'esquerra en els anys 70, els anys 60, per defensar el valencià, jo estic agraït. Jo tinc 2 fills, un de 26 i un de 21. I els dos, un estan estudiant en Alcoi i els estudiant a València. I han fet el pau i han tingut un nivell de castellà enorme. I han estat en el Lluís Vives. El Lluís Vives era línia en valenciana. I saben parlar molt bé el castellà, o l'espanyol, com dir-li, i el valencià o català. És que el parlen molt bé. O sigui, aquesta aposta que va fer l'esquerra en el seu moment de recolzar el valencià i de defensar, han recuperat, no és de 1700, ja quan se'n van als moriscos ja el valencià va anar perquè la poguien en decadència. I ell ha de recuperar 400 sigles d'una llengua que és nostra.
I dic nostre perquè jo soc un tinentí, però jo no soc un tinentí del CEPA, jo soc fill de català i fill de l'Onesa, perquè veig a la cosa, i a casa se parlaven els dos idiomes. I l'aposta que ha fet l'esquerra pel valencià, ara està més. Què passa? Que ara per moda, per la FAT, hi ha la lluita contra l'atleta, i com pareix ser que aquí ja se mide l'educació per quantitat, o sigui, per quantitat, l'educació no és quantitat, l'educació és absorber coneixements. Clar, és que si jo tinc 3 hores de valencià i 3 hores de castellà, o tinc 2 hores de castellà i 3 hores de valencià, no sé què, no sé quantos desperdici. Doncs no, si la metodologia és bona, al final de la partida l'alumne parla. Però hay que apostar per un principi que és defensa del valencià, perquè el valencià encara no està normalitzat. Encara no està normalitzat i hi ha que lluitar per això. Per això fiquem una declaració política en valencià. I no estem negant ni a l'anglès, ni al francès, ni tal. Además, l'anglès, al final, i ojalà els nostres fills, els nostres nets, els fills nens, sepan hasta 4 idiomes. Pot ser. Però no renunciem a les arrels de la llengua, que és l'idioma, que ha estat, diguem, en discriminació. I ara, a mi ho tinc massa apressat, no? O uns quants, però, clar, si portem 400 anys de decadència, va costar otros 400 anys per poder-la normalitzar, per la qual tenim que treballar en aquest sentit. Per això és quan fica en valencià una declaració política en defensa d'un bé nostre, el bé de la terra. Què passa? Que a mi se lia per el conflicte català, perquè sempre es cae la bandereta, la banderota, i con la bandera també tapen les misèries. Doncs no, nosaltres seguim defensant aquesta declaració pública en favor del valencià. I no estem negant-la. I a més és que en aquest moment, en el 2018, tenim moltes proves que això ha funcionat bé. Però i d'altres, jo tinc 2. Ma mare és castellà parlant i els meus nets parlen el castellà, en sa mare, en sa abuela. I no lo parlen mal, lo parlen bé. Clar, tu un xiquet de 4 anys, de 7 o 8 anys, si s'equivoca en una B o en una M, doncs no el xic. És que el meu fill ha comit un falta d'ortografia i 2 hasta aquí. Si ves el texto, jo tinc en castellà i he vist 4 faltes d'ortografia en castellà, però així no entens. És que hay que combatir ese estigma. Les llengües són un valor patrimonial i aquel xaval que sepa més llengües s'adaptarà millor a més o menys de lingüístiques. Correcte, però això mateixa no sol és valencià. Hay 2 paraules, Marcial y María. Mira, yo lo que veo, por ejemplo, pues no tiene nadie por qué sentirse menor de una lengua a otra. O sea, para llegar a esta ley que se ha aprobado precisamente en el 2018, lo que se hizo fue una especie de estudio durante 4 años de qué necesidad había de las lenguas, ¿no? Entonces hoy día se puede decir que está el 90% de los centros que tiene la Comunidad Valenciana utilizando casi exclusivo el valenciano. El 90%. Es decir, que sí que se ha subido para que, o sea, sea mayor de cantidad de horas lectivas hablando el valenciano que no el castellano. Y así es como está la ley ahora. O sea, y discriminación ninguna. Yo también tengo a mi hijo, él habla perfectamente el valenciano y sin problemas. Y la cultura de los pueblos, o sea, yo estoy de acuerdo con toda la cultura que se pueda, o sea, conservar de las costumbres y de todo, ¿no? Y de la lengua. No hablo el valenciano, os estoy entendiendo y estoy tratando, pues eso de, se entiende, sin problemas. Pero, un matiz. Vamos a los resultados del PAU. Y los alumnos catalanes, mallorquinos, a todo el Mediterráneo Levante, tienen las notas en castellano que sacan en el PAU, o sea, el acceso a la universidad, superiores a madrileños, leoneses, castellanos-leoneses, incluso castellanos manchegos. Normalmente... Así me entiendo. Con lo cual, eso se desmonta toda la pared. Bien, normalmente está comprobado que la gente que habla 2 lenguas termina teniendo mejor, o sea, mayor cantidad de vocabulario y mejores expresadas que quien solo utiliza una. María. Jo penso que dediquem massa temps a això. Per altre costat, no deixa pensa que tindrem que potser veure més el problema local que tenim és que n'hi ha molts col·legis concertats. És a dir, a mi em crema molt que la gent es inscriu a col·legis
és dir, perquè té, és dir, més extraescolars, perquè té més, que normalment són els privats, que estem pagant tot això i que a mi em crema molt que vinga els meus nebots, que són tots valencians, parlant del castellà. Vull dir, això en trau de les meves casilles. Però és la realitat que tenim en el tenent i ahir és on pensa que tindria que anar. L'altre, que són normes i lleis que estan a nivell de la comunitat, estan ahí. Acceptem-les i centrem-se més a lo millor en el problema local que tenim, que és que tenim molts col·legis concertats i mos se'n van, és dir, el que parlen en castellano perquè en el col·legi és concertat i queda molt bé parlar en castellano. Entonces, hi ha una barreja ahí que dius... Bueno, pues convidem a la gent que ara se'n vaig a aquesta comissió a que redacti una proposta transversal per a poder donar solució al problema i ja la tornem a debatre, si vos sembla bé. Ja està, ja no més controversió. Jo ara me faria el grupet i el que feu és que agarreu els acords que arribeu, una còpia a cada després m'ho passeu, si jo té les còpies. Ara el que farem és 10 minutets, que vull fer un cafenet i agarrar